Conxita Català ha perdut el nord i està decidida a retrobar-lo buscant-se ella mateixa, però durant el camí descobrirà que no hi ha una sola Conxita, sinó moltes. Aquest és l'argument de Conxita Català, Ara sí, un espectacle de la companyia teatral El Clown de la Vida, que avui us acostem amb el Teatre Casa de la mà de l'actriu Gisela Puntí. Benvinguda, però és clar, un matís. És que la Gisela ha estat ja posseïda per Conxita Català. Bona tarda, Conxita. Bona tarda, Tània. Tenim moltes ganes de veure't i d'estar aquí, eh? Ai, gràcies, gràcies. La Gisela està cap a dins, també. Està cap a dins, està bé la Gisela, per això? Estem molt bé les dues, tu aquí amb tu. Molt bé. Tenim ganes de venir. Com et presentaries? Què diries, qui és la Conxita Català? La Conxita Català és una dona valenta, forta, com deies tu, que ha perdut coses, però després sempre decideix tirar endavant i tirar endavant. No hi ha res que l'aturi. Però quin és el problema que tens, Conxita? Perd la fe una mica, la fe religiosa, perd tot el món espiritual, després prova també la ayahuasca, t'ho haig de dir. Ah, mira. Va provant cosetes i es va trobant, i al final... No el podem explicar al final, però com portes, Conxita, que la gent rigui del que et passa, de tots els teus problemes? Bueno, perquè ells s'hi veuen reflectits també, home. Clar, allò és un toma d'aca, eh? El que em passa a mi també et passa a tu, eh? Per què et penses que la gent riuen? Perquè a ells també els hi passa. Doncs jo tinc ganes de veure't en acció i de veure què passa quan et passen coses. Conxita, gràcies per venir. Saluda la Gisela quan la vegis. Ja li donaré records de part teva, nena. Doncs Gisela Puntí ens interpreta un fragment de Conxita Català. Ara sí que podeu veure al Teatre Neu de Barcelona fins a finals de novembre. Així que, si us plau, apagueu els mòbils i que comenci la funció. A veure, Tània, només triar un fragment, això és facilíssim. No, és dificilíssim. M'han passat moltes coses a la vida, He estat fotuda i he tirat sempre endavant, perquè no queda altra. Però totes han fet que sigui qui sóc jo ara. Sí. I a veure, si sumem totes les coses que m'han passat, una miqueta, podem agafar les decepcions, les pors, la valentia, la força, i totes elles podem fer un còctel ben especial pel punts de vista. Aruba, Jamaica, ooh, I wanna take you. Bermuda, Bahama, come on, pretty mama. Key Largo, Montego, baby, why... Sí, ara sí, de Conxita Català. Sirenes és qui t'ho lluita, perquè m'he donat un munt de coses que tinc ganes de compartir amb tots vosaltres. I us preguntareu, i de què s'ha donat la Conxita Català? Doncs m'he donat que he estat fotuda durant molts anys, sense saber-ho. I que tots estem fotuts. Aquí no se salva nadie. Que qui no té un all té una ceba. Roger? Que la processó va per dins. Rosario? Ha estat fotuda, Però ara et veig bé. Fas bona cara i jo que me n'alegro. Tots estem malalts. I el més important és saber-ho, perquè si tu ho saps, et pots curar. Però si tu no ho saps, com et vols curar? En canvi, si tu n'ets conscient i dius, ok, estic malalt, i ara què? No pateixis, perquè també he descobert que tots tenim un xaman a dins nostre. Sí, un xaman que ens cura, que ens protegeix, que ens estima. El nostre àngel de la guarda, fes-nos companyia de nit i de dia. Així, si estem malalts, però tenim el xaman, ja ho tenim solucionat. Doncs no, perquè no sabem on és. El qui? El xaman, home, estigues alerta, estem parlant del xaman. No sabem on és perquè s'amaga, la panxa del bou, no, s'amaga dins nostre, al nostre interior. És punyetero el xaman, no vol sortir i nosaltres hem de fer que surti. I com ho farem? Exacte, aquí ho trobaràs tot. Amb aquest llibre aprendràs a curar-te sol, perquè aquí ho explica tot i diu que tot està aquí i aquí. Encara que n'hi ha molts que es pensen que tot està aquí. Doncs no, tot està aquí. Imagina't la de quartos que t'estalviaràs si compres aquest llibre. Ni metges, ni medicines, ni terapeutes. Estaràs estupendo i viuràs com una reina. Sí, ara sí. Ets dels que diu d'una forma lliure i et passes el dia enganxat al mòbil, tot el dia al WhatsApp, opinant per Twitter, mostrant-te per Instagram i ets incapaç de dir bon dia? Ets de la filosofia nudista, que es despulla pell en fora, incapaç de mostrar els teus sentiments? Ets vegetariana? Encara somies amb un bon filet de vedella? Em sap greu dir-te que no vas pel bon camí. T'estàs desviant i ho saps. I no arribaràs a bon port i també ho saps.
T'agradaria viure d'una forma sana i lliure, però no trobes el camí. Per tu la vida és un cúmul de contradiccions, un laberint sense sortida. No pateixis. Aquí hi ha la solució a tots els teus problemes. Aquí trobaràs tots els punts de vista.